El projecte de salut mental i realitat immersiva, aplicat al col·lectiu de joves, va sortir a partir d'un grup de treball que vam constituir amb diferents experts de salut mental de Suara per reflexionar i construir coneixement sobre diferents temes de salut mental que afectava al col·lectiu infància i adolescència. Les necessitats que observem en els joves és que és un col·lectiu que cada vegada hi ha més incidència en problemes de salut mental. Són joves que han passat per processos terapèutics contínuament, han estat atesos per diferents professionals i que necessiten altres eines, altres estratègies que puguen permetre millorar l'adherència als processos. A partir d'aquestes necessitats, vam pensar que la realitat immersiva podria ser una eina interessant per poder aplicar en aquest col·lectiu. A partir de diferents dinàmiques de participació, vam dissenyar el projecte basat en el model de traumateràpia de Barudi i d'Antagman. Vam dissenyar dos projectes diferents, que és el Resilience i l'Emotion. Primer de tot, el que vam fer és reunir grups per poder validar aquesta capacitat d'autoregulació emocional i llavors vam desenvolupar un mètode que volia, a través de l'atenció individual, poder acompanyar els joves, sobretot a poder regular-se emocionalment. El jove aleshores veu com és més fàcil obrir-se emocionalment, tindrà una obertura emocional i posteriorment el vincle es desenvolupa molt més ràpid. El projecte és molt interessant perquè és molt innovador, no és invasiu i una mica s'acosta en el llenguatge d'ells. Jo treballo molt amb el que és el trauma complex. Els nanos venen amb ganes de venir. I jo penso que és per l'eina que s'utilitza, però també per al professional que la fa servir. El projecte Emotion m'ha fet sentir-me acompanyada, saber com gestionar aquestes emocions que a vegades són una mica abstractes i que no li saps posar nom. I de cop amb una imatge doncs, resulta molt explicativa. Els resultats del projecte Resilience han tingut un impacte positiu, en primer lloc perquè han suposat una millora de la xarxa social i les habilitats socials dels joves, així com de la seva autonomia personal, i després perquè també han suposat una reducció de les urgències psiquiàtriques. Els beneficis de l'eina són que, més enllà de la feina i el vincle del propi terapeuta, és que el llenguatge audiovisual fa que els joves puguen connectar en les seues emocions i, a banda d'això, ho fan en un entorn controlat, segur i que és personalitzable a cada cas. Suara Cooperativa fa camí per garantir la sostenibilitat dels programes de realitat immersiva, així com l'expansió del projecte. Amb la participació activa dels joves, estem creant contingut audiovisual propi adaptat als seus interessos i amb l'ajuda d'eines d'intel·ligència artificial. Això permetrà tenir un contingut molt més concret que es pugui adaptar a les necessitats de cadascú i tingui un ús terapèutic més específic.